Sisplau, silencieu els mòbils. Que ara començarem. El cel és un somni on jo hi vull arribar. Els núvols, les meves muntanyes, el cel, l'horitzó llunyà. I em tornaré ocell per un dia i d'entre les cendres podré volar. La dona que volava era una pagesa que aprofitava l'airet de mitja tarda per agafar el vol. Aquí hi sembrarem ordi. I allà s'hi va. Els bròquils ja es poden trencar. Començo a anar a l'herba al Montblanc. I aquí s'hi ha d'engegar el ramat, que hi ha molta herba. Què en fan les homes allà baix? Hem de fer una casa. A finals de juny, quan venia el temps de segar, planejava baix, la cara a un pam de les espigues. Ja podem assegar el blat. Aneu emplenant els porrons per fer beguda, que jo vaig a picar els d'allò. Però s'ho devia fer. Tothom en sap de volar. Només es tracta de no traginar massa pes aquí. Els paradets del cap són el plom que us priva d'envolar-vos. A finals, els més vells del poble ja han perdut el record de la dona que volava. Però pels volts de Sant Joan, quan el vent va onejar els sembrats rostits, una ombra voleia per sobre les espigues. Hi havia una vegada un pagès que llaurava, però no amb tractor, sinó com es feia en aquell temps. Aquí potser encara hi ha algú que se n'en recorda. Una mula estirava l'arada i el pagès anava tot darrere mirant de llaurar dret. Arriba! Va! Vinga, tira! Au, va! Que no acabarem mai! Au! No et torbis! Banya trau, Cristo! Ara, Mira! que aquest d'aquí no sé si anirà gaire de dret. Al final del rem ja té un porró que l'espera. Gira! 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 Que això també m'és volar, home! I cada cop que arriba a cap em fa un treguinyoli.
va ploure, però a mi l'aigua no. Això ressuscita un mort. Va, què fos esperant? Tira-la! Que no acabarem mai! Ell li convé llaurar fondo. Vol que el camp li quedi ben llaurat. Però hi anirà tant de fondo que ve un moment que se sent que te crap. Què passa? Què passa? Amb això no hi comptava. En aquest camp les roques no sonen. He tocat aquest collons de pedraç. Hosti, la reina està al buell. Això ha sigut que aquesta patacada. Allà ens haurem d'un tot. Allà. La reina està bé. El tallant també. La post de l'arada també. Aviam deixa'm mirar per aquí sota. No m'hi veig, ho hauré de fer amb una serina. Tranquil, tranquil. A veure, per aquí sembla que està tot bé. Sí. Què és això? Fum! Fum! I foc! Res. Això que deia, s'ha escalfat amb aquesta grompada de la porta. Va, no passa, tornem-hi, va. Arri, macho! No tinguis por. Què passa? No tan de pressa. Aquest fum és molt espès, això és molt estrany. Aquest fum no puja gaire. S'està quedant tot aquí, sembla que vulgui fer una bola. Vols dir que no és una cara? Sí que ho és. Un nas, una boca, dos ulls orientals, com dues ametlles, fins i tot peix de cabell llarg amb una cua. Calla! Vols dir que aquesta cosa no vol enraonar? Jo sóc el geni que empresonava aquesta roba. Tu m'has alliberat. En agraïment et concedeixo 3 desitjos. El pagès va d'uns ulls com unes taronges. Llamma mati! Què és això? Vaig cap. Veig visions. Fuig d'aquí! Bèstia del dimoni! No se'n va. Que s'aixugui tot el vi del mas! No penso provar-lo mai més! Ara, el que va d'uns ulls com unes taronges és el geni. Estic desconcertat. Mira que me n'han arribat a demanar de coses. Però això encara no m'havia reclamat mai ningú. Fixeu-vos bé el que em demana. Primer, que un llamp el mati. Segon, que jo me'n vagi. I tercer, que s'acabi tot el vi del mas. A quin racó de món he anat a sortir? Jo estic acostumat a treballar a l'Orient. I allà la gent em demana salut, diners, amor, però no m'han demanat mai el que em demana aquest animaló. Penseu que aquesta llei de criatures travessa el món d'un cap a l'altre i poden quedar atrapades on s'abulla. A dins d'una llàntia, al fons d'una roca, a sota els fonaments d'una casa. Però aquest pobre geni havia quedat captiu a sota un rosteig de l'Empordà. Bueno. Que ha de durar gaire aquesta comèdia. Que jo tinc feina. A mi em sap molt de greu, però el conveni laboral dels genis ens obliga clarament a concedir els 3 desitjos que se'ns demanen. I si l'home demana això tindrà. Desitjos concedits. Acabar. Mentre el fum s'esveieix a poc, el pagès es tranquil·litza. Va, tira, macho, que s'hem perdut prou el temps en punyonades. Va, gira! Va, tira! Que tornarem a Sant
on no n'hi ha un ras. Ara sí que m'he fotut de mala llet. Tira, Maxi, va! Continua llaurant. Ignora els trons que se senten de lluny i aquell groc que s'acosta. La cirera era tan dolça que vaig empassar-me en el pinyol. La panxa se'm va botir. I ara, ja no sé els anys que han passat, d'ençà que vaig arrelar, convertida en cirerer. No sé el temps que fa, que em van sortir les branques, sota terra, a la foscor. La nit és perpètua i els dies no es poden comptar. Però no en sóc de morta, car des de la punta més fonda de l'arrel, confosa ja amb la terra, sento que de fora em xucla, sento que l'arbre creix, l'imagino fanós, ple de branques, florit.
ni les vergelles més tènues, ni les fulles, ni les flors que esdevindran cireres. Mai no em coneixeran, ni tan sols sabran que vaig existir. Tant me fa la terra, pols en la que m'he convertit. És travessada per aquest arrelar ufanós i imparable. I allí, on els filaments de les arrels són més fins, sento l'abraçada de Déu. Disculpeu, És que quan em desperto de la migdiada, sota l'ombra de la figuera, ja veig les engrunes de pa en moviment. Abans de dormir-me, he escrit sobre cada molla una lletra a cada banda i les he deixat apilades a terra. Si ho voleu provar, aprofiteu les engrunes que es desprenen quan llesqueu un pa de quilo. Són les que van més bé. Bé, convé que no sigui un pa gaire torrat. Si no, correu el risc que les lletres no es distingeixin. Les petites formiguetes de l'estiu, quan el pa ja està llescat, engronat i afilotat, surten arrengleredetes del seu niu, fent xiu-xiu, fent xiu-xiu. I van molt endreçadetes, cap aquí, cap allà, tot cercant les engrunetes, cap aquí, cap allà, que per tot arreu n'hi ha. Entre que la formiga exploradora detecta la pila d'engrunes, que avisa les treballadores i que aquestes s'hi posen. Bueno, encara tindreu temps de fer una mitja horeta de becaina. I després? La filera de formigues ja s'haurà format. Totes traginant una engruna que pesa més que elles. Lletres en moviment, una darrere de l'altra. Paraules i frases intel·ligibles, avançant. Sortint de l'ombra de la figuera per recórrer camins sinuosos sobre la terra calenta. Sortejant les pedretes roents. Ai, que em cremo! Tot per arribar a la boca del niu, que engolirà les frases com un lector voraç i destructiu. Ai. Algunes tardes tindreu sort. I potser llegireu una paraula.
entenc ni un borrall del que em volen dir. Però no us n'esteneu. Aquests éssers que abolinen el món, he de saber d'on venen. Una casa de pagès no és segur. No és segura. Ja m'ho dic. No vagis a viure a Mas, que tindràs por. Cisco, has tancat la porta forana? No ho sé. Això és un bon amic. Les claus són a l'anteforat? Sí. Aviam. Sí. Ja he tancat. Si no l'engarroto, podrien entrar. S'ha d'anar al pràctic, que per aquests vols està ple d'espanyaportes i saltamarges. Bueno, sembla que això ja està. Tancat i barrat. Ja puc pujar cap a dalt. Mare de Déu, senyor, si jo no me'n cuidés, estaríem ben gordits. Cisco, no t'adormis, No. Ja saps que no vull que t'adormis abans que això. Deixa'm passar revista aquí al quarto. Qualsevol puesto és bo perquè s'hi encataui un lladre, o una serp, o un escorpí. Poden ser un samollet. Aviam aquí la calaixera. S'ha d'anar amb 7 ulls i 7 orelles. Entremig de la roba plegada podria haver-hi alguna bestiola. No, res. Valga'm Déu! La finestra! Buida si és fresc aquest Cisco, que se n'ha anat de joc sense tancar els porticons. Els tanco. Passo els llisquets i el forriat. Abans de posar-me la camisa de dormir, l'he d'escurçar. Oh, no fos cas que hi hagués algun animalet. Així, ben escurçat. Que caigui. Ara he de palpar la vaixella. Des de sota el coixí fins al capdavall dels peus. No fos cas que hi hagués alguna cosa. Ai! Verge Santíssima! M'he punxat. Ai! Què deu ser això? Ai! Cisco! Hòstia! T'has de tallar les ungles dels peus. Això les clares com un ganivet. Ja has mirat a sota el llit? Sí. I què? Hi havia un dinosaure. Cisco, no em facis bromes.
No facis bromes. Com el pres? Te'l vaig pessigant perquè no t'adonis. Estigues al cas de tot, Acluco els ulls. Quan es despertà, el dinosaure encara era allà. Un dinosaure? Un dinosaure? Hi ha un dinosaure a la meva habitació! Sisplau, que algú m'ajudi! Hi ha un dinosaure a la meva habitació! Què passa? Que no hi ha ningú en aquest carrer. Sí que hi ha un bocí, però ningú no en fa cas. Ni aquells velociraptors aturats esperant que el semàfor es posi verd. Ni aquell parell de dinosaurus que xerren dins un cotxe de policies. Ni tan sols aquells 3 cadells de triceratops que caminen de pressa perquè fan tard a l'escola. Quan es despertà, el dinosaure encara era allà. Ja era hora, noi! Estic quin d'esperar! Els jonells destrossats per l'artrosis. Apa, fuig, que vull estirar-me. Quan es despertà, el dinosaure encara era allà. Ja n'estic fart, que ha canviat tots els contes. Fart! Jo sóc el llop! Jo sóc el llop! I jo sóc el dolent! I no aquest ridícul dinosaure disfressat de caputxeta vermella. Quan es despertà, el dinosaure encara era allà. Home, dinosaure, què hi fas per aquí? Vinga, va, que li agafa el toc. Que ens hem de refrescar. I ja saps què diuen, que l'aigua espanya els camins. Senyors, tequila? Sí. Més? Sí. Més? Sí. L'última és bona, Pensada? Sí. Quan es despertà, el dinosaure ja no hi era. Gots buits i una factura per pagar. Messi Dan, amb tots vostès, l'art. En primer lloc, una peça de ganxet de punt baix feta per Juanita Mur de Sant Sadurní. Seguidament, un tapís teixit per Pilar Alsina, també de Sant Sadurní.
aquí a Sant Sadurní de l'Eure hi passen coses que no es poden fer. I aquí seguim amb més art. Aquí tenim l'escultura d'una abnegada aranya que tragina les seves cries dins la flor. Oh, que bé! Que bé que s'hi ha d'estar en aquest recer. Un recer on hi toquen els somnis. Coita, quin parell! Gràcies a un delicadíssim equilibri, el got i el paraire se'ns han fet amics. Mireu allà dalt, al fons a la dreta, l'esfera, una esfera que s'encomana als manistes. Sembla que l'aigua baixa cap aquí. No. L'aigua baixa cap aquí. És una contradicció. Sí, però aquesta contradicció està prenent a nedar a la piscina de la veritat. La nit tacada de mirades. Mireu per la finestra que dona al paradís. Aquesta llei de finestres estan totes enreixades. La memòria. La memòria
marxa d'oblit. Una heterogeneïtat tan gran de jocs que no caben dins meu. Ei, alerta! Ella és la dona que parla amb els que no hi són gaire. Oh! Un crit assordador que rebega i commou cel, infern. Jo, sóc jo, però sóc un altre. Posa'm la mà aquí, Macorina, posa'm la mà aquí. Posa'm la mà aquí, Macorina, posa'm la mà aquí. La meva mà mexicana que fa petons de magrana amb llavis de rosella, la seva pell de canyella que el meu desig comanda. Posa'm la mà aquí, Macorina, posa'm la mà aquí. Posa'm la mà aquí, Macorina, posa'm la mà aquí. L'Estat no té diners. Les retallades en sanitat i educació no són suficients. Hem d'estalviar més. Hem d'estalviar més. Finalment, hem pres una mesura que ens dol, però a la que ens veiem obligats. Hem decidit que les retallades arribin a la llengua.
El comerç online s'ha disparat. Amb menys paraules, tot és més fàcil. Jo venc com mai. Ja ha passat un any d'ençà que el govern va decidir eliminar la meitat de les paraules en català. Aquesta retallada lingual ha provocat un augment de la polisèmia, que no trec a cap pobre de la misèria. Però per alguna desconeguda connexió entre el capitalisme i la lingüística, ha aconseguit estimular el consum. Contrasenya J5, E9, G41, P44. Heu de fer la vostra elecció. Avui, abans de les 23:59 hores. Aquest és el seu darrer avís. Ja no puc endarrerir-ho més. He d'escollir una persona. És la meva obligació. Totes les contrasenyes hem de passar per aquest àmbul. Des del Departament de Seguretat ens demanen fer una bona tria. Els dels últims mesos hi ha hagut greus problemes de suplantació. La tria. No se'm fa molt difícil. Jo soc original, única. En canvi, les persones són similars. Milers de milions d'individus semblants, adonzegats, gregaris, poblen la faç de la Terra. Són pràcticament indistingibles. Arreu tenen els mateixos costums, els mateixos vicis. Em fa por triar-ne un, que al cap d'un temps se m'extraviï entremig de la gentada i ja no el reconegui. O el confongui qualsevol altre del ramat. És bàsic. Memoritzar bé l'individu escollit. Imprimir-ne cap fotografia i escriure noms ni cognoms enlloc. Res pot relacionar la meva cadena de 10 caràcters amb l'home o els triats. Ha de ser algú especial, sense cap connexió amb mi. Cap ànima ni vivent ni virtual pot endevinar amb quin humà només. Però, si no fos perquè em sembla una bestiesa, passaria la responsabilitat als penals humans i jo em quedaria quieta i tranquil esperant que un d'ells em triés a mi. mentre que la major part del territori està en una permanent sequera.
límit de la desertització es prohibeix als rics jugar a la loteria. Una pedregada de bones intencions. Esquilirà, perduda dins la pluja. Un mètode plegat, homogeni i subjectiu. Que provoca un desig de voler ser Antoni. Un il·lus que vol fer història. Una història passada. Un il·lus que vol fer història. Una història passada i com una paraula sense significat. Que somia en comptar-se una definició. Encara que sigui de segona mà. Una lluita constant entre el cor i el cap. Aprendit històrica ha desembocat. Tot plegat, un grapat d'absurditat. Que no deixo que s'escapi dins del meu puny tancat. Tot plegat, un grapat d'absurditats que no deixo que s'escapi dins del meu puny tancat. Ja m'he tornat a deixar les ulleres. Ai! Estic nerviós. No sé pas si me'n sortiré. Fins ahir havia fet classes de psicoterapeuta de suport en diferents tallers. Alcohòlics anònims, jugadors anònims, narcòtics anònims. Però avui és el primer dia que porto un grup jo sol. Taller DA, impuntuals anònims. I aquí no arriba ningú. Havien de ser aquí a les 5, ja és un quart de 6, jo a les 6 tinc un altre taller. Ah, que no ve ningú! Bé, sembla que no vindrà ningú més. No ho sé. Donem per iniciat el taller d'impuntuals anònims, unes sessions de teràpia perquè ens pugueu explicar quins són els vostres problemes de puntualitat. Et presentes i ens expliques quin és el teu problema, sisplau? Sí. Em dic Eva. I sempre he tingut una beca molt sobrenada. Bon dia! És aquí una regla de les planes, presentat? Sí, sí. Bon dia, no? Bona tarda, que
ja és un quart i 5 de 6. En català i bon dia, ton. Sí, però depèn del cas, si és al matí o a la tarda. Es pot saber per què arriba tan tard. M'he entretingut caçant bolets. Però si no n'hi ha pas a bolets aquí, si tot el carrer se'l puc anar. No s'ho pensi! Els bolets surten al mes d'espera. I en èpoques de rossinyols? De poar. És igual, continuem, Eva, sisplau. Aviat! Hola a tothom! Que bé! Que puguem reunir-nos tots aquí, amb el mateix programa. Avui sí que hem sigut tots puntuals. Però n'hi ha d'incorregibles. Aviam si ens anem acostumant a arribar a l'hora. Bueno, esperem a començar, que hi siguem tots. És que ja hem començat? Com? Vostè havia de ser aquí a les 5, són 2:45 i jo a les 6 tinc un altre taller. Com que ja hem començat? Doncs que ja hem començat. Que són els impuntuals anònims. Sí que ho és, sí. I? Doncs que jo a les 6 tinc un altre taller, es pot saber? Per què arriba vostè també tan tard? Doncs no pot ser una sessió d'impuntuals anònims comenci a l'hora exacta. Bueno, si no he començat no arreglarem mai el problema. Va. Correcte. Això mateix, però igual. Si és el primer dia encara no estem forats. Donem la sessió per tancada. Sí, Però si encara no hem començat. estic fora de no. Ja pots dir una vegada. Va, fora. Fora. Vagi a favor. Vinga. Ja t'he pagat. Fora. Vinga, escolti. Ja està bé. No. Fora. Fora. Què és un record? Com poem els records de la memòria? Què els fa emergir? Una olor? Un puesto? Una fressa? O poder un gust? Precisament a un escriptor francès, Marcel Proust, el gust d'una magdalena el transporta als estius de la seva infantesa. Una magdalena sucada en el pet fa rebrotar records enterrats. I tots tenim la nostra magdalena proustiana. Tots tenim alguna cosa capaç de traslladar-nos anys enrere.
Endevino fotre per una moneda! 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 Hola, jove! Em deixa la mà per que li digui la seva aventura? És igual. Hola, per aquesta aventura que vostè ha corregut molts països del món. És veritat o no? Que sí? I m'està dient que vostè està a punt de fer un altre viatge una mica llarg? Que sí? I dintre de poc en farà un altre, que sí? I tindrà molta sort. I potser trobarà una noia. No, això depèn de vostè. Que tingui molta sort, senyor. Hola, senyor. Què tal? Deixa la mà. Vostè ha escrit algun llibre? Que sí? Sí. Està en projecte nou. Tindrà molta sort. Molta sort. Endevino el fotre per una moneda! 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 Mestre, pugeu. Endevino el fotre per una moneda! No, mestre, mira qui vull saber el futur. És del meu fill. Llàtzer, vine. Vine. Vens a jugar, pare? No. Ja jugarem després. Posem la pilota cap allà. Posa't aquí, a davant d'aquest senyor, que t'ha d'explicar una cosa. Què? Què en farem d'aquest noi? Què us sembla que serà? Molt interessant. La línia de la saviesa és llarga i clara. La del destí també. Veig paraules. Moltes paraules. Aquest noi té moltes coses a dir. La predicció quiromàntica de la seva mà és indubtable. Llàtzer, seràs escriptor. Moltes gràcies per tot. Segur que no volem que us llegeixi futurs? Sí, no, us estic molt agraït. Però a mi no cal que em digueu la bonaventura. Jo ja soc gran. És una llàstima que no vulgui saber el seu futur. Perquè a partir d'avui la relació amb el seu fill canviarà. El pronòstic és clar com l'aigua. El nen serà escriptor. Però aquest auguri trasbalsarà més el pare que el fill. Qualsevol moment, qualsevol imatge, qualsevol gest pot quedar registrat en la memòria del futur escriptor. El present transcendeix. Aquest mateix moment formarà part d'un llibre. Definitivament, aquests dies d'infància han de marcar l'obra de l'autor. El nen voldrà jugar amb el pare, però la ment de l'home no podrà concentrar-se en cap altre joc que no sigui projectar instants cap a l'eternitat. Veurà magdalenes per tot arreu. I el pobre infant xutarà una vegada i una altra i el porter no en pararà. Endevina el patró per una moneda! Endevina el patró per una moneda! Benvolguts radioients, des de la vila de Sant Sadurní de l'Heura
estem assistint a l'intent de consecució d'un nou rècord. Corre 4 dies sense parar. Fixeu-vos en l'atleta. Malgrat estar molt cansat, segueix corrent. Va tot bé? Sí. Creus que podràs aconseguir? Ho he de fer. Veig difícil la consecució del rècord. Se'l veu exhaust. Ja fa 3 dies que corre. La son està a punt de vèncer-lo. Ara seria un bon moment per aturar-se, abandonar el seu propòsit i aquí mateix estirar-se sobre l'herba i dormir. Això el refaria. Però ell, tal com fan tots els corredors, s'ha marcat un objectiu. I el seu és córrer 4 dies sense parar. Vol aconseguir-ho costi el que costi. Ei! Sembla que col·loca els ulls. S'endormisca i nota com el terra que trepitja és més i més tou. Com si es tornés a putar fluix. Però ell no para. No hi ha res que pugui aturar-lo. Una son de ferro cau sobre seu i paradoxalment se sent més i més lleuger. Avança més ràpid que mai, cada vegada amb menys esforç, fins que arriba un punt que no li cal ni respirar. Estimats Reis Mags, us demano que no li porteu a la Núria la PlayStation. Que no li porteu en Pol al canal de les sèries. Que no li porteu a la Grau l'ordinador. Que no li porteu a la Maria el mòbil. Si podeu fer tot això, a mi no cal que em porteu res. Perquè jo solament vull jugar amb els meus amics. Tant com estimé la terra, ai, mare, i no vull ser llaurador, ai, mare, jo no vull ser llaurador. Si no he comprat un tractor, ai, mare, que les xiquetes del poble, ai, mare, no em poden veure amb la mula.
10.000 malediccions. No m'havia passat mai. I mira que em dedico a escriure cançons d'amor. No m'estava dir-ho, però m'hi guanyo la meva vida. Amb el bolero a la cassola em vaig comprar un rondella de 300 cavalls amb GPS incorporat. Voleu sentir un tros? Sí! Sí? Va. A la cassola, nostre amor amb xamfaina, a la cassola de fogons i moixaines, guisats tatons i verdes escaroles, a la cassola del meu amor m'ompliria una setmana cada vegada que et veig en davantal, a la cassola, el nostre amor, a la cassola. La sala de munió robotitzada la vaig pagar amb la balada d'Alla Sagan Ordi. I amb l'Anna he ampliat l'estabulació de les balades. El secret està en posar-hi força sucre, com aquells que rosten el bunyol al fons del plat per recollir-ne tot el sucre que n'ha caigut. Mi, o dolç, ai, us veu que l'altra gent no. Com més melots, més els agrada. Vinga, va, doncs, fotem-li. Voleu cursileria? Sí? Doncs jo us en donaré cabassos. Talles, Sagan Ordi, poetes d'obros, tu i jo, pell a pell, cremats sota el sol. Cega i somriures, nano, vinga de por. Dalla les espigues, seques com un rot. I aniré descalç sobre el rostell, ple de pols, ple de plaers i ocults xupers. El cas és que ara m'he enamorat. Ui, ja. No sé pas com m'ha pogut passar. A la ratlla de 50 anys m'he encatrinat d'algú. Per primer cop a la vida. I a mi? Que m'he forrat venint cançons d'amor. A mi que les paraules d'amor em surten com el burros als pets. Quan el tinc davant, no sé què dir. Surt sang, perquè em surti una paraula. El nuvi m'ha descobert. I tinc la mà trencada en colar-me els casaments sense conèixer ningú. Uns es pensen que sóc amic d'ell i els altres d'ella, mentre jo m'aparto de franc. Pernil d'albó, croquetes, formatges de tot tipus, fins i tot sushi, que ara està tan de moda. Tot ben regat, Bon vi, bon cava... Però avui no sé què ha passat. Potser algú m'ha delatat, no ho sé. Del que sí n'estic segur és del cop de puny que m'ha clavat
al punt fred, dins del lavabo. Crec que durant una estona he robat massa terra. Mig estabornit. Que jo vinc caminant. No em menis la pressa per un nen pel meu quart casament. No, anar-hi anant. No, que jo vinc caminant. Tu iràs davant, ai passat a l'alta venuda, núvies impacient, així no pots pas viure, la teva por et sorprèn, em fa riure, xicot massa tendre, pressa per ser gendre, noi no et vull ofendre, però vinc poc a poc. No, anar-hi anant. No, que jo vinc caminant. Bon amic, bon tros d'asa, me'n desdic i me'n torno a casa. Amb la llum dels flaixos m'he refet. I em trobo vestit amb aquest frac que em va mal bé. És el vestit de Nuri, o pot ser. I malgrat el mal que sento en la mandíbula, procuro somriure acompanyat d'una dona vestida de núvia. Qui és?
Deixa-la al patio, a Santa Lucía, al teatro. La función del pastorel era plena de sorpresa. Sortia un burro de veritat i un cap de senyor per terra. Deixa-la al patio, a Santa Lucía, al teatro. Deixa-la al patio, a Santa Lucía, al teatro. Sí, és un artista, eh? Mercè molt bé,